Bueno, estic molt content, sí, l'esforç que ha fet el club perquè avui sigui aquí. Primer de tot, donar les gràcies a l'anterior club perquè ha facilitat la meva arribada aquí i moltes ganes, no? Desitjant ja poder vestir la samarreta de l'Inter. Bueno, sé que es va fundar el 1991, veu ser campions de la segona divisió, veu baixar a segona i porteu 3 anys bons a primera, i ara sé que l'objectiu és clar, no? És estar a Europa. Bueno, soc un jugador que juga al mig del camp, sí, soc polivalent en les zones del mig del camp, soc creatiu, tinc bona visió de joc i bueno, puc ajudar l'equip en sortir a pilota, amb arribada a l'àrea, en donar passes als davanters, i crec que la filosofia de l'Inter, com la manera de jugar, doncs puc encaixar bastant bé a l'equip. Sí, jo crec que hem de ser ambiciosos, no? Crec que aquest any ha de ser l'any de l'Inter i bueno, jo crec que l'objectiu és clar, és aspirar a tot. Aspirar a la Copa, aspirar a la Lliga i a partir d'aquí doncs tindrà ganes i anar a guanyar. Serem més.